El màster et dona una visió teòrica de la perspectiva i de la realitat dels arxius que està molt bé, però que jo crec que és molt interessant, sobretot, la possibilitat de fer pràctiques en diversos arxius del territori de Catalunya. Poder fer pràctiques a un arxiu administratiu, a un arxiu històric, a un arxiu fotogràfic, si hi ha ocasió, et mostra diferents tasques, diferents visions de la nostra feina. Llavors jo intentaria, com exalumne, poder veure la realitat dels arxius des de diferents òptiques i des de diferents centres, no sempre estan el mateix. Vaig tindre l'oportunitat i ocasió de fer pràctiques a arxius molt diversos, tant arxius administratius com arxius històrics, per tant vaig poder veure en el moment en què estava fent el màster diferents perspectives de l'arxivística i del món dels arxius. La veritat que durant aquests anys, des que vaig acabar el màster, he passat per diversos arxius, he estat a l'Arxiu Comarcal del Vallès Occidental, a l'Arxiu de Sant Quirze del Vallès. Llavors, l'oportunitat de ser cap d'arxiu de l'Autònoma és un repte tant personal com professional i, a més, crec que és una oportunitat de demostrar-me a mi mateix que tot el que he après, no només al màster de l'arxivística, sinó en aquest bagatge d'arxius diferents pels quals he passat, m'ha servit per convertir-me en un professional adequat que podrà assumir i assolir totes aquelles tasques i aquells reptes que presenta una administració tan gran com és l'Autònoma.